Acostar el patrimoni marítim, la gastronomia marinera, debats entorn a la sostenibilitat i la biodiversitat i els valors associats a la mà a l'àmbit educatiu i convertir la mà en una aula ajuda a crear una societat que entén el passat, que és més justa i sostenible en el present i que se sap projectar cap al futur.